El consum d'aigua és imprescindible en el nostre dia a dia i l'emergència actual per sequera requereix que en fem un ús més conscient. Et donem alguns consells. Tanca les aixetes mentre no facis servir l'aigua i repara les que tinguin pèrdues. Una aixeta cada gota pot gastar fins a 30 litres al dia. Si has de canviar-les, trien de monocomandament. Consumeixen de 2 a 4 litres menys per minut. També pots incorporar dispositius reductors del cabal. Són barats i fàcils de col·locar i redueixen el consum fins a un 50%. Si et dutxes en comptes de banyar-te, estalviaràs molta aigua. Una banyera plena gasta de mitjana uns 300 litres i la dutxa uns 50. Mentre esperes l'aigua calenta, pots guardar l'aigua que surt freda en un recipient i aprofitar-la més tard. Si no tens dispositius de doble càrrega al teu vàter, pots posar 2 ampolles de plàstic plenes dins del dipòsit. L'estalvi serà d'uns 3 litres d'aigua per descàrrega. Si has de renovar electrodomèstics, els de baix consum incorporen programes d'estalvi tant d'aigua com d'energia. Fes servir la rentadora amb la càrrega completa i selecciona els programes Eco. Fes el mateix amb el rentaplats. I si no en tens, omple la pica i renta tots els plats de cop. Després, esbandeix-los sense obrir l'aixeta al màxim. Segueix aquests consells per estalviar aigua i ajudar a combatre el canvi climàtic.